Lo mismo. Yo no. Ok, tens sort de saber que no hem acabat de fer-ho, no tens votat això. Que no tenim ni cagar, és igual, que fos el PSC aquí també. Ei, Joan, què deixem a policia i policia d'aquest cas? Sí, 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 de cal no som llar, home, de cal per fer. Ai, per si que ho cridar un país. Ok, tenies gravat, no sé si ponies no site o no. Es fa molt mal, una experiència molt mal, mesmo. Exagerament caroix, fuck, Jesus. Que foi? Ai, Joana, tem calma. Acho que eu fico lá dentro. Tá bem, tá bom,